Egen, egen, egen. A la 1, a la 2 i a la 3. Una letra enmig de vers s'escriu. Segons tercera, present indicatiu. En els noms i adjectius, familiar primitiu. I quan això falla, el castellà ho diu. Últim en verbs en hora d'acabar. I si és fent un reé has de posar els noms masculins durant un i al final. I en les femenines una no hi queda mal. En tota norma hi ha moltes excepcions. Corre, vinora, omple, fida, verson, arofixa i néixer, les tenen interiors. Congeure i treure, que aquestes també en són. Són masculines i també excepcionals. Perquè histaicida, ara, manita, i en les femenines, igual que en castellà, com palla i llibre que no han de portar. Molt bé.